De la riba de Fluvià, de la vall i dels vessants, n'ha sortit una pedrera amb la força dels volcans. Nostre club és lluitador i sortim a tots els camps, faci fred, faci calor, amb la força dels gegants. I amb el club que ens manté units, lluitarem tot el partit, cridarem molt i molt fort. Aquí mai perdem l'alè, animant els jugadors, que si juguen com ells saben, els farem tots els honors, tant si es guanya com si es perd. Un gran partit, un partit que han sentenciat des del primer temps, bueno, ha estat perfecte, no? Sí, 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 com molt bé tu dius, doncs se'ns ha posat molt de cara amb el marcador, no? La primera part en 3-0, vulguis o no, ens ha donat molta tranquil·litat, i res, a la segona part doncs hem sortit a aguantar i per sort doncs hem trobat amb el quart gol que ja ha set definitiu, no? L'equip doncs ha recuperat una mica les sensacions, el punx que ens faltava en aquests últims partits, no? Arribaven però ens costava molt materialitzar les ocasions i avui en canvi doncs les hem fet i això vulguis o no és la diferència, no? La primera eliminatòria amb l'Elx també vam tenir oportunitats però ens costava molt fer gol i avui per sort doncs hem recuperat l'olfacte i res, molt contents. Bueno, això van al 100% per a la segona eliminatòria? Sí, sí, ja he comentat amb els vostres companys que res ni ningú no ens distraurà, no ens despertarà del nostre somni i nosaltres tenim les idees molt clares i n'estic convençut que aconseguirem l'objectiu que és l'ascens a segona divisió B. Bueno, i per una altra vegada més, els... Com es diuen? Els espectadors no els han defraudat, han estat aquí apoyant-los? Sí, sí, jo doncs des d'aquí donar-los les gràcies perquè durant tot l'any ens han fet costat, tant a casa com a fora, i avui doncs s'ha tornat a demostrar que el municipal presentava una magnífica entrada, no? 2.000 i pico de persones un altre cop, el dia de l'Elx 3.200, i jo n'estic convençut que l'última eliminatòria aquest camp no hi cabrà la gent, si han de ser 4.000 n'hi cabrem 4.000, n'estic convençut, i amb ells doncs ho aconseguirem. Nosaltres estem aliens a tots els problemes que hi pugui haver extraesportius, nosaltres estem únicament i exclusivament mentalitzats en jugar, que és la nostra feina, i nosaltres ja vam comentar que res ni ningú ens distrauria, i avui s'ha demostrat, no? L'equip ha sortit en tot moment a guanyar el partit, amb les idees molt clares, i ens hem endut l'eliminatòria. Vacaciones, ¿cómo lo ve? Forzosa, lo veo que alguna vez tenía que llegar, ha sido de una manera un poco trágica bajo nuestra opinión, pero bueno, hay que digerirlo lo antes posible. Hay que disfrutar de todo lo que hemos vivido, hasta donde hemos llegado y yo creo que hoy hemos hecho un partido digno de una liguilla y hemos caído con la cabeza bien alta, ¿no? Nosotros hoy el fútbol no ha sido lo justo que tiene que hacer cuando tú haces un gran partido como has hecho hoy, ¿no? Y si tú con un equipo que a priori es más fuerte que tú, que está en su casa, tú le haces, no le he contabilizado ahora de cabeza, a lo mejor 12 ocasiones de gol claras, y tan solo metes uno de balón parado, pues es complicado. Y encima, pues las tres primeras ocasiones que se acercó el equipo contrario fueron las tres goles. Sí, muy complicado, sí, muy complicado. Pero ya te digo, yo tengo un equipo de chavales con mucha ilusión y ahora mismo estamos un poco destrozados, pero yo creo que dentro de dos horas pues vamos a estar todavía a tope y vamos a sentir el buen papel que hemos hecho en esta eliminatoria. Los dos goles en prácticamente un cuarto de hora han marcado mucho, ¿no? Te digo, es que fueron las dos primeras acercamientos, ya no, yo creo que no fueron ni ocasiones, fue un desajuste en la línea defensiva muy, muy grave, y ellos, claro, sabíamos que la diferencia de un equipo a otro principalmente son en los jugadores de arriba que tienen los lotes, ¿no? Y les hemos regalado los tres primeros goles prácticamente, y luego a raíz de ahí, pues, ya ha sido muy complicado. Incluso así hemos tenido ocasiones y otra vez el portero ha salvado el partido, otra vez, en Mairena lo hizo y hoy pues en los momentos clave de meternos en el partido con el 1-2 que podíamos ser, pues ha hecho tres paradas consecutivas de un 10, ¿no? Todos los jugadores juegan y esto es un gran equipo, pero nosotros hemos demostrado que le hemos jugado de tú a tú
con mucho respeto, pero sin miedo ninguno, y lo hemos demostrado tanto en nuestro campo como hoy. ¿Ustedes suelen generar tantas ocasiones de gol? Pues el partido de casa, pues generamos también bastante, no fueron tan claras como hoy, pero también bastantes ocasiones de gol, y tuvimos el equipo hasta los 15 minutos de la segunda parte, lo tuvimos bajo las cuerdas. Nosotros allí, yo creo que el resultado fue corto para lo que hicimos, y hoy, pues, ustedes lo habéis visto, no hay que decir nada, sino ocasiones de gol tras ocasiones de gol, pero ese ha sido el sino nuestro de toda la temporada. Nosotros, el jugador que ha metido más gol ha sido 8, y entonces así, hombre, para competir ya a un nivel superior, que son las eliminatorias, tienes que ser más efectivo de cara al gol. Hoy no lo hemos sido, pero la verdad que yo estoy muy satisfecho del partido que hemos jugado, de cómo lo hemos planteado. Todo el mundo ha visto que nosotros venimos a jugar, a ganar el partido desde el minuto 1. Y bien, hoy el fútbol, te digo, no hemos tenido esa suerte, sobre todo arriba, y la hemos pagado. ¿Ha visto el mismo Lot hoy que la semana pasada? Sí, prácticamente sí. Es un Lot que con el balón es un equipo excepcional, pero es un equipo que tiene jugadores que individualmente hacen mucho daño, que a lo mejor no pueden jugar, no hacen un buen partido como ha pasado en muchos momentos de los dos partidos con nosotros, pero después, si tienen una, te meten una, si tienen dos, te meten dos. Allí tuvieron dos y metieron una. Una Dios la hace para el palo por fuera. Aquí las tres primeras, pues, han sido tres goles. Esa es la diferencia que hay de un equipo a otro. Es bastante, desde luego. Sí, estem molt contents de com ha anat tot i amb els resultats que hi ha hagut. I com que ha estat una setmana moguda i era un partit importantíssim per poder passar l'última ronda, doncs molt contents i molt satisfets de com ha anat. Setmana entre moguda i molt moguda, diríem. Sí, han passat moltes coses i ja portem molts de mesos de competició, els jugadors porten des del dia 11 de juliol entrenant, 4 o 5 dies, i avui era importantíssim poder guanyar, i ho han fet, són uns cracs aquests jugadors. El dia de l'Els els dos gols en 15 minuts van marcar molt en negatiu, avui dos gols en 17 minuts han marcat molt en positiu. Evidentment, la diferència ha estat aquesta, vull dir que hem marcat nosaltres només de començar, i això ens ha donat més tranquil·litat, més pausa, i a partir d'aquí tot ha estat menys difícil. Després heu patit una mica al final, si haguessin han pogut marcar ells, no sé, ells ho veuen de que el marcador per ells ha estat curt, potser és veritat, no? Sí, ells també, bueno, ells també han tingut ocasions i realment han lluitat fins a l'últim moment, ha sigut un equip molt competitiu i és un bon equip, i la veritat és que nosaltres ja, com deia, les forces ens faltaven, i ells en canvi estaven lluitant fins a l'últim moment i amb resultat avoltat. I en aquest sentit han demostrat ser un equip molt competitiu. Ha tornat a mostrar aquest Olot, aquella garra, aquella força, aquell ímpetu, que potser s'havia oblidat una mica la recta final de temporada fins ara. Torna a haver-hi la millor versió. Bueno, doncs sí, és veritat, doncs, que una mica es havia difuminat, i avui hem set una mica l'Olot de la primera volta, i la veritat és que els jugadors ho han fet molt i molt bé. Fet errades, molt errades que s'han de millorar i s'han d'anar corregint, però és que és per estar molt i molt contents amb l'actitud dels jugadors, perquè estan donant més del que poden, perquè ells els hi va saber molt d'arreu quedar eliminats aquí amb l'Elge, amb 3.200 persones aquí apoyant, i el que significava pel club poder ja passar l'eliminatòria i el que representava poder acabar ja la temporada, i som conscients que això s'ha allargat i que això porta molta més feina, porta més dies de treball, però és que ells no volen deixar de somiar i d'aconseguir l'objectiu. Tornem a estar com fa un mes, a 180 minuts de la glòria. Sí, ara aquesta eliminatòria era el partit pont, i ara ja ens queda un altre cop el partit decisiu i el més transcendental de tots. Àlex, una pregunta més. Fins quin punt estàs determinant la presència de l'Edu Vilches? Estàs determinant la presència d'Edu Vilches? Doncs l'Edu Vilches, que serà l'entrenador l'any que ve, doncs és importantíssim,
perquè ens ajuda en tots els aspectes, en futbol base, en planificar la temporada que ve i evidentment poder-nos en sortir d'aquests partits de play-off. I tot el que ell ens pot aportar és de sum interès i molt important la seva aportació. Aquesta setmana ha estat un déjà vu del que va passar després del partit a Vic? No t'interessa la pregunta. Sí, dic, si aquesta setmana l'extrem ha hagut de tornar a agafar l'equip, que és el que va passar després de jugar a Vic quan Rodri va decidir que s'anava al sud. Sí, doncs ha passat algo semblant, és el mateix, sí. No passa res, vull dir que jo sóc aquí per el que faci falta i en aquests casos doncs estic molt content de poder-ho fer i a més que hagi sortit bé. Com que això surti bé, aprofito per fer una mica de broma, però t'acabarem veient amb un barret de bomber de Pagafocs, no? No, tampoc és tant. Vull dir que la gent que estem en el club, tothom té un càrrec i té una responsabilitat i tothom ha d'assumir el que té i que quan li toca respondre doncs ha d'estar al seu lloc. Òbviament la valoració d'aquest partit ha sigut molt bona. Sí? Era el resultat que esperàveu en aquests últims partits que no ha pogut ser, que han tingut que passar les dues eliminatòries per pujar de categoria. Els jugadors s'han aixecat de l'eliminatòria directa, que diguéssim, i bueno, els resultats són els que són, no? Sí, bueno, després de 5 partits sense guanyar, per fi hem tingut una victòria contundent per 4-1 i estem molt contents, estem contentíssims. Estem contents del resultat, estem contents del joc de l'equip i estem contents de que hagi vingut tanta gent al camp i de que la ciutat vibri amb el futbol. És el que preteníem, és el que buscàvem, per tant estem satisfets i contents d'haver-ho obtingut. No ha estat fàcil, perquè el Mairena és un molt bon equip, que ningú s'enganyi, han plantat cara, el nostre porter ha jugat molt bé i possiblement hem tingut la sort que altres partits no hem tingut. Bueno, de fet, han tingut més o menys les mateixes ocasions de gol que l'Olot, però en aquest partit no han tingut la satisfacció de que entressi la pilota. Sí, penso una cosa, penso que el nostre equip és un equip amb una plantilla curteta i que hi ha jugadors que juguen bastant tocats. L'Uri ha fet un esforç impressionant per jugar, l'Abel també, hi ha molts jugadors que arriben molt faltats de recursos en aquest tram final de Lliga. Pensa que estem fent una Lliga de 44 partits, més els partits que vam jugar, en fi, 44 partits són, de campionat, de competició. Per un equip amateur com nosaltres això és dur i és difícil, però això encara té més valor. Vol dir que aquests nois es tenen que esforçar i fan un esforç impressionant per poder tirar endavant aquesta eliminatòria i lluitarem fins a deixar-hi la pell a la propera.